de les DEOs més joves que hi ha a Catalunya, es va crear l'any 99, és també la més gran, quasi bé 70 milions d'ampolles, bueno, 67, i és una DEO que diríem està inspirada en el model de les grans DEOs franceses, una DEO sobreposada a totes les altres, en el qual doncs, permet aquest punt de flexibilitat en el moment d'elaborar els vins. Territorialment és tot el territori vitivinícola de Catalunya, o sigui, tot el territori on hi havia vinyes de Catalunya, no? Històricament, no? Doncs seria la DEO Catalunya. No tot Catalunya, sinó només les zones vitivinícoles de Catalunya. El que estaria és compartint l'espai amb les altres, diguem. Una mica doncs, com passa a Bordeus, amb Pomerol o amb Sant Emilió. És un exemple que així l'entén. Doncs aquest projecte va començar fa 3 anys amb el Manuel Capdevila i jo, que bueno, estàvem en un club de dades de Barcelona de vins, i vam decidir fer un documental sobre el vins de Catalunya. I llavors vam viatjar per tot el territori fent entrevistes a elaboradors de vins, a sommeliers, a gent vinculada al món del vi, i visitant cellers i una mica el territori, no? les vinyes i tot el paisatge que hi ha al voltant del vi per crear consciència i explicar el vi, la relació que té amb la cultura i amb la història, no? I conscienciar una mica la gent sobre els vins del seu territori. Esperàvem fer-ho amb un cosa d'un any i vam trigar 3. I bueno, ha sigut amb molt de col·laboradors, molt voluntarisme i hem fet amb molta passió i pocs recursos, i per això també hem trigat tant a fer-ho. Vale, el documental dura 53 minuts i bueno, a través de moltes entrevistes que hem anat fent amb gent de dintre i de fora de Catalunya intentem explicar una mica això que parlàvem, no? De territori, història, cultura i consum de proximitat, no? Que són una mica els eixos més importants. Bueno, i l'ecologia també de la vinya. Hem fet aquesta presentació avui, bueno, anirem a... Presentarem també el documental al Most Festival, que és un festival que es fa a Vilafranca, i bueno, la idea és moure un festival de documentals, i bueno, a partir d'aquí veurem a través d'internet o televisió què podem fer, però bueno, hi estem treballant ara. També tenim una web que és de construindelvicatalà.cat, on tenim més continguts, més vídeos, fotografies del rodatge i bueno, tota la informació del projecte més global i que se suma una mica a la web,